Si ens sentiu bé, bona tarda a tothom, repeteixo. Gràcies per la vostra participació en aquesta jornada. Realment ens ha sorprès molt la gran quantitat de persones que s'han inscrit en la jornada, al voltant d'entre 350 i 400. Sabem que en aquestes últimes hores s'ha afegit algú més. I ens alegra moltíssim, perquè de fet una de les coses que sempre hem intentat potenciar és l'ús de totes aquestes tecnologies que actualment existeixen i que cada vegada són més freqüents en l'àmbit de la societat, però querien que també des de l'àmbit educatiu doncs, aprofitar-les per poder fer que els nostres estudiants aprenguessin a utilitzar-les, però també indiscutiblement per utilitzar-les en altres processos educatius com una eina per desenvolupar i també per projectar informació que considerem que és molt rellevant i molt interessant. La jornada la portarà el Marc Torres. El Marc Torres és un tècnic de l'Institut Cartogràfic de Catalunya i, a més, és un dels desenvolupadors d'Instamaps. Per tant, tenim, diguem-ne, la crem de la crem de l'eina, del programa, en la qual cosa doncs, no només tindrem l'oportunitat de que ens expliqui les característiques més notables del programa, sinó també com es pot utilitzar. I a la vegada també, doncs, segurament a partir de les preguntes que formuleu, doncs, tindrem l'oportunitat també de fer-li arribar doncs, això, doncs, possibles propostes de millora o possibles alternatives que potser s'han plantejat o que potser vosaltres li plantegeu per primera vegada. Jo no em dilataré més, només comentar-vos que això... hem fet un esforç en general durant tots aquests anys per intentar que la georreferenciació fos una eina molt útil en els centres educatius i en aquest sentit hem estat treballant en aquestes dues plataformes. Una és el Mobile History Map i una altra és aquesta Instamaps. Hem anat fent tallers al llarg d'aquests anys per tota Catalunya i la realitat és que el tema del Covid i el confinament doncs, ens ha portat a utilitzar aquestes tecnologies que fa temps doncs, ni s'haguessin plantejat. Avui és una possibilitat bastant notable i molt interessant de poder arribar a això, a més de 350 professors, i pensem que, atès l'èxit, doncs, segurament al proper curs doncs, començarem a fer també algunes altres jornades, bé d'Instamaps, bé de Mobile History Map, o bé d'altres eines que el propi Cartogràfic té i que realment són interessants de conèixer. No em dilato més i deixo al Marc Torres, que portarà tota la jornada. Endavant, Marc. Doncs, bueno, Fèlix, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, a la gent d'Educació, a la Pepi, que també hi ha col·laborat activament. Gràcies a tots els que bueno, pues, invertiu aquesta tarda en aquest ratet que intentarem explicar coses de mapes, de cartografia, d'utilitat, de la cartografia aplicada a l'aula, a l'escola, sí? I bueno, aviam si en som capaços. De fet, l'eix vertebrador de la xerradeta serà Instamaps, sí? Però Instamaps farem servir una mica com a escut, no? Intentarem que realment sigui l'escut la vertebradora. No serà una xerrada on jo m'aturo explicar-vos les funcionalitats d'Instamaps. Sí? Instamaps, ara us explicaré que hi ha un lloc on hi ha un munt de videotutorials si podeu utilitzar. Si voleu una jornada així que ens ajudi a entendre més pas per pas, també la podem repetir, però aquesta l'hem pensat una miqueta com una cosa més generalista perquè es vegi les possibilitats que té l'eina, i no només l'eina, sinó la cartografia a l'aula. Aquesta és una mica la introducció. Bueno, gràcies en nom meva i de tota la gent de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Molt bé. El mapa és una gran excusa educativa i jo crec que molts de vosaltres, que esteu aquí alguns, ja ho heu vist i us heu posat a treballar amb Instamaps sense haver fet aquesta jornada. No? Hi ha mestres que ja esteu utilitzant aquesta eina, perquè al final el mapa és una cosa que es toca, i vosaltres sempre dieu aquella frase que a mi m'encanta de que el que no es toca no s'aprèn, doncs el mapa es toca. El mapa es toca i quan tens una eina que et possibilita fer mapes, doncs llavors els alumnes se'l poden tocar,
i d'aquesta manera pues, aquells coneixements que vosaltres els hi transmeteu d'alguna manera els apliquen i el coneixement aplicat és el que a la llarga acaba sent allò que li diem la sabidoria dalt de tot de la piràmide del coneixement. No? El mapa és col·laboració, també. Avui intentarem demostrar que el mapa és col·laboració. Farem un mapa col·laboratiu entre tots, que també parteix d'un cas real. Sí? Sembla que per aquí ja he vist que hi ha el Carlos Jiménez. És una idea seva i avui li copiarem aquesta idea que va tenir de fer un mapa d'embassaments de Catalunya col·laborativament. Sí? I per últim, pues, el mapa és un punt de trobada, a mi m'agrada dir-ho molt, és un punt de trobada de diferents temàtiques que sembla que no es toquin en altres àmbits, però sí que es toquen realment en el mapa. Sí? En el mapa és on la religió, per exemple, i l'economia, pues, que al principi podem pensar que són dues coses separades, quan les posem sobre el mateix mapa pues, es comencen a veure interaccions i relacions. Doncs una miqueta del que aquest és la cosa vertebradora de la jornada d'avui i bueno, pues això vam pensar que seria un bon moment pues, per fer aquesta xerradeta. Sí? Parlarem d'Instamaps, però el parlarem des de l'aspecte més pràctic, que és fent mapes. Sí? Jo no m'aturaré molt, malgrat ho intentaré, a aquest botó, l'altre botó, el de més enllà, ja us dic, això tenim tutorials que estan aquí, veieu? Això és la homepage d'Instamaps, la pàgina d'arribada d'Instamaps. Instamaps és una eina web, cada vegada tots més estem utilitzant més eines que resideixen al web, ja no és un programari desktop que tenim a la nostra ordinador, sinó que és una eina que via navegador ens estem utilitzant. No? Pues això és un programari, però que està en un servidor allà a l'Institut Cartogràfic, aquí a dalt de tot del carrer Lleida, Montjuïc. Doncs molt bé, això és una eina web. Al final hi ha un programa, però estem utilitzant el navegador web d'interfície per comunicar-nos amb aquests servidors, d'interfície gràfica, d'alguna manera. No? Molt bé. Aquí a la web veureu que hi ha una sèrie d'informacions, teniu la possibilitat de veure els últims mapes que s'han creat a Instamaps i una sèrie d'informacions, però no entrarem gaire, són més pensades perquè el SEO de Google ens indexi a dalt de tot quan busquem mapes o cartografia que pròpiament per donar informació a l'usuari. Homepage Instamaps, l'adreça és www.instamaps.cat i aquí tenim la possibilitat doncs, visitar la galeria de mapes, m'hi poso un segon només. Aquí hi ha el conjunt, i aneu veient, hi ha el conjunt de fins ara 6.786 mapes que s'han fet, però això només són el 5% dels mapes d'Instamaps, perquè la resta, 95%, no estan públics. La gent que els ha fet no els ha volgut posar a la galeria. Sí? Jo us convido a entrar aquí, no hi entro, perquè igualment hi haurem d'entrar en els que farem avui, però us convido a entrar, a buscar, hi ha un cercador i a mirar, doncs, bueno, es troben a vegades petites perles que us poden anar bé fins i tot per vosaltres com a mestre. D'acord? Doncs això és la galeria. Aquí, en aquest altre botó, estic a dalt repassant la barra blanca, hi ha el bloc d'Instamaps, que aquí també us expliquem coses relacionades. Esteu veient un bloc, no?, amb l'encapçalament taronja, sí? Bueno, clar, no em sentiu, perdoneu. Doncs aquest és el bloc d'Instamaps, que també expliquem certes coses, d'acord? Tutorials, noves funcionalitats, etcètera, etcètera. La possibilitat de veure aquests vídeos que us dic, que això us portarà, si els que ara, quan acabem, tingueu tantes ganes de posar-vos ja a fer mapes, doncs us aconsello que primerament aneu veient aquest seguit d'una vintena de vídeos que hi ha, que sí que expliquen cada una de les funcionalitats concretes de l'eina, com fer cada coseta, i uns facs, perquè fins a 60 facs que responen a les preguntes que majoritàriament ens fan. Aquesta és l'explicació global de l'eina, però nosaltres el que avui volem és fer mapes. N'havíem previst 4, no hi arribarem, ho tinc bastant clar, però si arribem a 3 i podem fer preguntes, ho donarem per molt bo. Instamaps, evidentment, és una eina gratuïta. Aquí dalt a la dreta tinc la possibilitat d'iniciar sessió. Evidentment, jo ja tinc el meu usuari i el meu password, però bueno, només demanem això, i fiquem un usuari i un password, de manera que puguem contactar amb vosaltres per certes coses. És una eina que fa 4 anys ja que la desenvolupem, prop de 5, i a poc s'ha anat fent una mica gran. No es pot explicar en una hora i mitja, ja us ho dic. Segurament a partir de 3 hores ja podríem explicar Instamaps. Molt bé, anem a fer mapes.
Aquesta és la meva galeria privada. Això ja no és la galeria pública on hi ha els mapes de tothom, tothom que ha volgut que sigui públic el seu mapa, sinó és la meva galeria privada on hi ha els mapes que el senyor Marc Torres pues, va fent. Sí? Molt bé, aquest senyor Marc Torres, que és molt treballador, té 1.018 mapes fets hores d'ara. D'acord? Pues anem a fer el 1.019, que és la primera proposta que us fem per veure una miqueta com es treballa amb aquesta eina. Molt bé. He clicat en el signe més per dir que vull un nou mapa, d'acord? Hi havia un signe més gran i he clicat i he anat directament en aquesta pantalla d'aquí, que aquí a mà esquerra tinc aconseguit de barres d'eines, un botó groc, que són les eines que em permetran fer cartografia, un botó verd, que són els elements del mapa, la llegenda, les capes, els fons que anirem utilitzant, sí, un cercador en blau i aquest que només em permet col·lapsar aquesta barra. Però de moment, amb el botó groc em quedaré aquí, que és on començarem a treballar. Abans de començar amb les dades d'aquest nou mapa de població de Catalunya, el que us vull mostrar és que Instamaps és global. Sí? Nosaltres, a l'Institut Cartogràfic i Geològic, només fem cartografia de Catalunya, però per la resta del món, les necessitats de tots ja són globals, complementem amb la base, magnífica base d'OpenStreetMap. Per la resta del món, això ens permet fer mapes mundi, això ens permet utilitzar dades de tot el món. D'acord? La projecció, pels amants de la projecció, que sé que hi ha mestres que us encanten, la projecció aquesta que veieu es diu una pseudo-Mercator. El senyor Mercator sabeu que és el gran cartògraf de la humanitat de tots els temps, per mi. Per què aquesta projecció? Perquè molts en direu, Marc, i per què aquesta, si esteu enfatitzant Groenlàndia tan grossa? Sí? I, en canvi, l'Equador tan... que eren minimitzats, els països de l'Àfrica, totes aquelles coses que s'expliquen de la Mercator. Bueno, és veritat que Groenlàndia en realitat és un terç d'Austràlia, però nosaltres utilitzem aquesta projecció perquè és l'estàndard de facto de totes les eines que utilitzen cartografia en web, començant pel mateix Google Maps. Sí? Google Maps, OpenStreetMaps, però totes les eines utilitzem això. Perquè a part de que és una projecció que en aquest sentit sí que de forma o maximitza certes àrees, per altres coses, per transmetre rajoletes per internet de cartografia, és ideal. Bé, una primera consideració. Anem a fer el primer mapa, ara ja sí, com deien aquells, sin más dilación, ens centrem a Catalunya perquè anem a fer un mapa de la població de Catalunya. Dit tot això, aquest mapa, com la majoria de mapes, no comença Instamaps, sinó que comença amb la recerca de dades. Nosaltres volem ensenyar-vos no l'eina, sinó com és el procés de creació d'un mapa, i aquest mapa començarà, farem una cerca de població de Catalunya per comarques. I d'escap. Molt bé, aquí tenim, doncs ja tenim una sèrie d'informació de l'IDESCAT, si és... Aviam si és aquest. Perfecte, veieu? Aquesta és la informació de l'IDESCAT. Nosaltres volem fer unes dades que són certes, que són de l'organisme autoritatiu que s'encarrega d'això. Doncs aquí tenim aquestes dades. I nosaltres el que farem per fer un mapa molt senzill per començar serà fer un mapa comarcal de població amb les dades del 2019. Aquí hi ha diferents dades, doncs amb les dades del 2019. D'acord? Baixem aquí, veieu aquí, hi ha el seguit de dades, totes les comarques, per sota encara hi ha el total de Catalunya, altres àmbits territorials, una sèrie d'informació. Bé, nosaltres el que farem és baixar-nos en aquest Excel que ens permet la gent de l'IDESCAT i treballar directament en aquest Excel. Sí? L'acabo de baixar, se m'ha obert, li dic que sí, que el vull obrir perquè confio en la gent de l'IDESCAT. I aquí tenim aquest arxiu amb aquestes dades. Habilito l'edició. Aquí el fet de descarregar l'arxiu directament ho tinc fet perquè se m'obri. Molt bé, aquesta és la primera arribada. Aquestes dades, aquí tenim les dades, són les dades que necessitem. En tot cas,
El primer pas és normalitzar aquestes dades. Sí? Aquí hi ha molta informació que no són dades. Sí? Tot això d'aquí no són dades pròpiament. Les dades comencen aquí amb els anys i amb els noms de les comarques. Doncs anem a normalitzar això. Això també és un procés molt bonic que els nens i els joves entenguin aquest procés previ de normalització. Al final, més que mai, ara les carreres d'estadística aplicada o data mining o totes aquestes relacionades amb big data, pues no només estan de moda, sinó que hi ha feina, sí? Per tant, aquest procés de netejar les dades, d'entendre les dades, etc, etc, també pot ser un element interessant a l'aula, d'acord? Jo el que vaig a fer és netejar-les, primerament esborrant tot aquest seguit d'informació que hi ha aquí, suprimeixo, ja tinc els anys davant, aquí li diré que això són les comarques, el nom de les comarques, o comarca, senzillament ho puc posar en singular. Aquí trauré, perquè vull mantenir un mapa senzillíssim, només deixaré les dades del 2019, sí? Senzillament per mantenir que el mapa sigui molt, molt senzill, aquest primer mapa, després ja les podrem anar afegint. Això ja comença a estar bé. Si miro per baix, veig que tinc altra informació que tampoc m'interessa, eliminarem l'enllaç i eliminarem fins i tot aquest seguit de dades que no són pròpiament dades comarcals, d'acord? Suprimim. Molt bé, estem molt a prop del que necessitem, sí? Aquí és un llistat de les comarques i els seus habitants, però encara farem una coseta, sí? Inserirem una columna perquè aquí el que necessitem és afegir el codi comarcal. Evidentment, el nom de la comarca és un element geogràfic, és un topònim. Només amb això Instamaps ja seria capaç de fer mapes. Però si afegim de situar punts a cada un en el centre d'aquestes comarques, però hi afegirem el codi que ens permetrà associar el polígon de la comarca, que està intrínsec a Instamaps, amb cada una d'aquestes dades. Per tant, anem a fer això. El codi comarcal de dos dígits de l'IDESCAT és un número de l'1 al 42, sí? El que passa que el moianès que el tenim aquí és un número alfabètic i el moianès, per això, en aquell moment no existia, per lo tant, retallarem d'aquí el moianès i l'inserirem l'últim, perquè es va afegir posteriorment. Ja tenim aquí el moianès, esborrem aquest espai que ens ha quedat, suprimim, i per altra banda l'Aran, que avui en dia el tenim en setena posició en aquesta cursa alfabètica, també el retallarem perquè en aquell moment el topònim oficial de l'Aran era Vall d'Aran, sí? Per tant, l'haurem d'inserir per sobre dels vallesos. Insereix cel·les de dades. Veieu? Ara sí, ja el tenim on toca. L'Aran ja ens ha desaparegut d'aquí. I ara, senzillament, doncs, un 1 per l'Alt Camp, un 2 per l'Alt Empordà, i a Excel, si seleccionem això i doble-cliquem, automàticament s'han anat fins a 42 moianers, 3.483 habitants aquest any. D'acord? Per tant, aquestes són les dades que nosaltres necessitem per fer aquest primer mapa. De fet, no ho he fet i hagués estat interessant crear una nova pestanya, una còpia d'aquesta pestanya abans de començar, i deixar-la com a dades originals sense esborrar res. Això hagués estat més net. No ho he fet, no hi he pensat, però tindríem dues pestanyes. La treballada per Instamaps, doncs la deixeu sempre la primera. I aquesta còpia de seguretat la podríeu deixar la segona. D'acord, ja tenim les dades aquestes. Senzillament, si volem ser cauts i curosos, ficarem això en negreta i salvarem aquest arxiu. Anem a salvar aquest arxiu, farem un save as, perdoneu, un anomena i desa, amb el nom de pool.xlsx, Excel, i amb el nom de població, exacte, .xlsx. I això se salvarà a la carpeta baixades, no ho posarem a l'escriptori mateix, al meu escriptori del meu ordinador, a l'escriptori població de Zen. Molt bé, doncs ara ja tenim l'arxiu aquest primer que necessitem per aquest primer mapa que anem a fer. Doncs anem a recuperar-lo, sí? Aquí tenim les dades que estem utilitzant i aquí tenim Instamaps obert. Doncs anem a recuperar-lo. Perdoneu,
Torno a Instamaps, exactament. Molt bé. Ara sí, ja tenim aquest arxiu normalitzat. Ara el que ens interessa és afegir-lo a Instamaps, sí? Instamaps té, aquí estic en el botó groc, sí? Per això aquesta barra d'aquí és groga, el botó groc on hi ha les eines per fer coses. En aquest dibuixar tinc les eines que em permeten dibuixar punts, línies i àrees. Sí? Amb això què podria fer? No és l'objectiu d'aquest mapa. Podria situar un punt a l'escola, en una muntanya, en una ciutat. En les línies podríem generar doncs, una cursa que farem a l'escola o l'itinerari que segueix cada nen doncs, per anar de casa cap a l'escola i ens donarà finalment els quilòmetres que fa cada nen. O podríem dibuixar un polígon en blanc i jo li puc canviar el color, aquí li podríem canviar el color si és el que volguéssim. No ho faig, de moment, és un altre objectiu d'un altre mapa. Doncs, per mesurar què? Per mesurar el pati de l'escola. També pot ser un exercici a fer. Sí? Però ara no volem dibuixar informació geogràfica de zero, sinó que tenim una informació que ve de l'IDESCAT i el que volem és carregar-la. Sí? Doncs anem a carregar aquest fitxer i aquí tenim una icona a dintre de la carpeta dades que diu carrega fitxer. Doncs això és el que volem. Aquí Instamaps ens diu quins són tots els fitxers que és capaç de llegir, CSV, GPX, XLSX, mateix que estàvem ara, i ara anem a buscar aquest població, que tenim població, es deia població seques, és aquest, el nostre, i obrim. L'únic que hem fet és anar a parar a l'escriptori i obrir-lo. Com que no és un format geogràfic, Excel, que pot contenir números, llistats, qualsevol cosa, Instamaps ens demana ajuda. I aquí el que ens està dient és què conté. Conté coordenades? No. Conté codis. Codis de què? De municipis? No. Conté codis de comarques. Automàticament ha seleccionat el de 2 dígits. Hi ha un altre del Municat de 10 dígits, comarcal. Sí, però deixem aquest de 2 dígits. I ara Instamaps ens demana, i en quin camp està aquest codi? Doncs en un camp que li hem dit codi mateix. Sí? Senzillament processem, ja sap on ha d'anar a buscar l'arxiu, ja l'està llegint i aquí ja tenim, si us hi fixeu, ja es veuen les comarques amb la informació continguda. Si jo clico a qualsevol, la selva, per exemple, ja veig que aquella informació de l'Excel s'ha transferit en aquest mapa. Sí? La selva l'any 2019 tenia 168.000 habitants, aproximadament. D'acord? Per tant, aquí ja hem fet el primer pas de la mapificació, sí? Que és que ja tenim les dades prèviament normalitzades i ja hem aconseguit pujar-les a Instamaps. Molt bé, això ja és un mapa. És un bon mapa? No, no és un bon mapa. Per què? Perquè els mapes són narratives, són discurs, són disseny. Doncs ara toca fer que aquestes dades parlin, més enllà de que les cliquem i les veiem, l'hem de fer parlar. I a mi m'agrada dir que els mapes els torturem, és una tortura a les dades, sí? I com més tortures les dades, més parlen. I això ho anem a fer avui. Avui és un dia per torturar aquestes dades i anem a veure si ens expliquen coses. Al final, el que volem és que ens expliquin coses, d'acord? Gràficament, que és aquesta manera tan fàcil també d'aprendre les coses. Molt bé, doncs, tanco aquesta pestanyeta de dades i me'n vaig a la de sota que diu estils, perquè aquí és on tenim les eines de tortura, d'acord? I ara mateix veieu que hi ha diferents estils, un de molt bàsic que ens permetria canviar això de diferents colors, el de categories que ara mateix utilitzarem, un de bombolles que ens permetria fer unes bombolles més grans o més petites en funció de la població, sí? Tot això ho podem fer, però ara utilitzarem el de categories. Us vull fer notar prèviament de fer-ho una cosa. En el botó verd, on tenim els elements del mapa, aquí noteu que s'ha creat una capa amb el nom de les dades que hi hem pujat. D'acord? Instamaps funciona per capes i cada un dels arxius que nosaltres anem pujant es va convertint en una capa amb una sèrie d'informació. Hi ha una sageta que si la trec desapareix, o apareix la informació, i hi ha aquí, en aquesta roda dentada, una sèrie d'opcions de capa. Entre altres coses, tinc la possibilitat, aquí, de consumir aquesta mateixa informació en mode taula. D'acord? Senzillament, esbossos de l'eina, tot i que, ja dic, em concentro més aviat en les coses importants, més conceptuals. Noteu que aquí tinc 42 geometries, entre parèntesis, que són tantes com comarques té Catalunya.
Molt bé. Dit això, torno al botó groc. Ara sí, anem a fer una categorització, sí, de l'única capa que tenim, que és aquesta de població. Si en tinguéssim vàries, hauríem d'haver escollit. I anem a dir que ens faci pel camp doncs, de la població de l'any 2019. Sí? Aquí tenim diferents maneres d'estilitzar aquesta informació. Podríem fer un camp únic on cada comarca tindria un color específic per ella sola, però tindríem una llegenda de 42 comarques. Podem fer una escala de color que em permet dir quina comarca està per sobre de les altres i quina està i quina d'una comarca quines tenen més o menys habitants, però aquí farem el d'intervals. Em sembla que és el més interessant i li direm que volem que la població de Catalunya tingui 5 intervals. Molt bé, aquí Instamaps ja ens ha recollit que la comarca amb menys població, que deu ser, suposo, l'Alta Ribagorça, té 3.800.000 persones i que, evidentment, Barcelona, amb més de 2 milions de persones, és la més poblada. I ens ha creat 5 espais, sí, 5 intervals, però que no són massa bons per les dades que tenim. Fer parlar les dades també és, hi ha un procés previ d'entendre-les, sí? Si jo faig això que Instamats em proposa, gairebé totes les comarques em quedaran amb el mateix color i no em farà dir res, perquè Barcelona es dispara tant que hem de trobar un equilibri entre aquest parlar de les dades, l'estètica i les pròpies dades, sí? I anem a fer-ho. I això el que direm és que des d'aquesta comarca més petita fins a comarques de 25.000 habitants, doncs les pintarem d'un color. De 25.000 habitants i un fins a 50.000 habitants, les pintarem d'un altre color. Perdoneu, de 50.001 habitants fins a, aquí ficarem 200.000 habitants, la posem d'un altre color. Des de 200.000 habitants fins a el milió d'habitants. Així, el que estic aconseguint és aïllar Barcelona de la resta, perquè serà l'única, en aquest cas d'aquí, doncs a partir del 1, 2, 3, 1, 2, 1. Sí? Fins a Barcelona, doncs, tal. Aquesta paleta no és una paleta que ens ajudi a entendre una gradació de més a menys, a més, perdoneu, per tant, en trio una altra, aquesta blavosa m'està bé, on les comarques amb menys població sortiran grisetes, la Barcelona segurament en sortirà amb un blau intens. Revisem que no ens haguem equivocat, sembla que no m'he equivocat i finalment ens atrevim a fer aquest canvi. Instamaps treballa, el que està fent Instamaps és parlar amb un servidor. Molt bé, aquest és el mapa. Aquí ja estan una mica torturades aquestes dades. Ja comencen a donar-nos informació. Aquí ja comença a aparèixer el discurs, l'aprenentatge, no? Aquí, per gent de primària, pugui entendre doncs, que hi ha una cosa que es diu Barcelona, que és una ciutat, una gran ciutat, que hi ha una àrea metropolitana entorn de Barcelona que està densament poblada, que a Catalunya la costa és una costa també poblada, que l'interior majoritàriament està més despoblat, però que tenim algunes excepcions, com és el cas de Lleida. No? Pues això ja és el discurs que ve més enllà, això ens ha de permetre fer moltes més que aquesta consideració. Noteu que hem fet un mapa de població, però amb les dades de l'IDESCAT i amb aquesta mateixa manera modus operandi, el que podríem fer és un mapa de l'activitat industrial o un mapa de l'activitat agrícola per comarques. I al final, si tinguéssim 5-6 mapes fets, que els podíem distribuir amb diferents alumnes, sí, doncs podem obtenir una fotografia de Catalunya, un entendre Catalunya visual d'aquest que es toca. Sí? El mapa, per això, que ja comença a dir-nos coses, no està acabat. Perquè un mapa, quan estudiàvem, ens en recordem que tenia la llegenda, que tenia una sèrie d'elements característics. Aquí en el món web canvia digital, canvia una miqueta, però anem a continuar aquest mapa, d'acord? Molt bé, ja tenim el mapa. Vaig a capes, botó verd, per mostrar-vos una cosa. I és que aquella capa mare que teníem, que era aquesta que està en un xec i en blanc, que puc activar i desactivar, ara se'ns ha convertit en
una visualització d'aquesta capa. O sigui, no hem duplicat les capes, però les estem mostrant d'una altra manera. Sí? Que aquí podríem editar i dir-li per intervals, per intervals. Pues ara estic mostrant aquesta capa per intervals, d'acord? De població. Aquí tenim una prellegenda d'aquests intervals que ara veurem exactament què podem fer. Noteu també, estic en el botó verd, que aquí podríem canviar el fons i ficar un altre fons, el fons del mapa topogràfic. Aquí les dades, com que té molt color el mapa, doncs no s'acaben de veure bé. Sí, aquest mapa simple, o deixar aquest gris, que és el que deixaré. No, en aquest cas el que faré, aquí podríem triar diverses opcions. Una és ficar un fons neutre. En aquestes geometries comarcals que tots identifiquem ja, a vegades no cal el mapa, et pots prescindir del fons, senzillament ja sabem quina és cada comarca i aquí clicant sempre podem recuperar quina és, sí? O podem posar aquests límits administratius que aquí sí noteu que es veuen els noms de les comarques i en aproximar-nos, a més, es veu els municipis que hi ha dintre. Jo deixaré aquest, em sembla que aquest pot ser un bon acompanyant d'aquest mapa. Anem a acabar el mapa, ja, botó groc novament, i anem a desar i publicar el mapa. Ara ja és l'últim pas de la creació d'aquest mapa, el anem a publicar. Només hi ha un requisit indispensable per publicar un mapa i és que tingui un nom, mapa de la població de Catalunya del 2019. Ho posarem així, d'acord? Fem-ho bé. Que sé que sou molt curosos, de Catalunya de 2019. De 2019. Molt bé. Aquí, això és l'element indispensable que necessitem per poder publicar el mapa, que tingui un nom, sí? És com les persones, ha de tenir un nom, doncs ha de tenir un nom. I tot l'altre que ara us ensenyaré és opcional. En tot cas, us ensenyaré algunes coses. Tot l'altre, vull dir, tot el que hi ha darrere d'aquestes pestanyes que ara visualitzarem, sí, és opcional. Però bé, bueno, mireu, en aquest punt d'aquí ens permet explicar coses del mapa. És un espai que ara veureu com queda distribuït, que ens permet explicar coses del mapa. Deixeu-me anar a la Viquipèdia mateix. Població, Catalunya... Aviam si tinc sort i m'arribo ràpid a la Viquipèdia. I descat... Viquipèdia... Exacte. Molt bé, vaig aquí i senzillament... Li demano a la Viquipèdia que em deixi prestat, evidentment haurem de fer una atribució, sí? En aquestes coses ens agrada ser curosos, els que generem dades ens agrada que ens atribueixin, per tant també això, i tal com ho he copiat amb un control copy, faig un control V baixa aquí, senzillament per donar-vos a entendre què passarà amb aquesta informació. Però aquí els alumnes podrien explicar coses de la demografia de Catalunya, què hem vist, pues això, que hem vist que es concentra a la costa, que hem vist que Barcelona és un pol important, etc etc. Sí? Podrien ficar un nom d'usuari, si el seu nom. Aquí és a l'etiqueta aquesta, en aquesta pestanya podem dir si el mapa és públic o privat, si volem protegir en contrasenya o no. No m'hi extenc. En aquesta sí que m'extendré, perquè és la de la llegenda. Sí? I aquí li direm que sí que volem llegenda i volem una llegenda on hi hagi aquests diferents elements dels intervals, però no cal que ens faci la llegenda d'aquella capa mare en blanc que tenim perquè no ens aporta gran cosa, ja s'explica sola. D'acord? Noteu que més a la llegenda ens està dient quantes comarques hi ha de cada cas entre parèntesis. Sí? I aquí deixarem aquesta llegenda dinàmica, que ara veureu exactament què és, que permet interactuar el mapa final amb la informació. Reutilització només és si volguéssim que la gent d'Instamaps pogués aprofitar aquestes dades. Direm que no, no el mapa, sinó les dades. Els paràmetres del visor, això sí que és interessant. Nosaltres, ara, quan acabem el mapa i obtenim el mapa ja final, nosaltres estem treballant amb el que li diem el visor, que és allà on fem el mapa. Però el mapa final que consumirà la gent que el vulgui veure o si el volem posar en una web, li parlem del visor del mapa, d'acord? L'editor i el visor. Estem treballant en l'editor, però ara us començo a parlar del visor, que és on veurem el mapa acabat, la presentació final del mapa. Sí? Doncs aquí el que fem en aquests paràmetres és dir si volem que algunes funcionalitats possibles també les hereti a l'usuari del mapa. En aquest cas només en deixaré dos, per tant treuré totes aquestes funcionalitats, ja les explicarem, estan explicades en el
en els vídeos d'Instamaps, i deixaré només que els elements del mapa i, per tant, la llegenda, que sí que l'hem posat, sigui oberta, i també que el control de la informació, que això és aquí on hem posat aquestes dades de la Viquipèdia, també resti oberta. Sí? Només hem posat això. Per què hi ha dues columnes, Marc? Doncs perquè unes afecten el visor, a tots aquests paràmetres puc definir diferencialment si afecto el visor, o sigui, amb el mapa a pantalla completa en l'ordinador de qui ho consumeix, o amb un iframe. Un iframe és una finestreta del mateix mapa que pogués anar amb una web. Com que va amb una web i és molt més petit, potser no m'interessa donar tantes funcionalitats. Però bueno, això ja és de nivell 2 d'Instamaps, els que no hagueu tocat una mica d'HTML. I finalment, l'última pestanya que em queda abans de publicar és una que ens permet posar un logo, el logo de l'escola, associar un correu electrònic en aquest logo, un link, etc, etc, etc. Però bueno, jo crec que aquest mapa ja l'hem d'acabar, per tant, finalment, després d'haver recorregut aquestes pestanyes, anem a fer el botó publicar. Aquí tenim el mapa ja fet. Instamaps ens dona l'enllaç en aquest visor. El podríem copiar i enganxar en una pestanya nova. Aquí ens dona aquest codi HTML i frame, que el que fa és agafar aquest mateix mapa i posar-lo en una capseta dintre d'una web o d'un blog. Si en un blog, a l'editar el nostre post, de la mateixa manera que afegim una fotografia, posem això, doncs veurem el mapa amb la mateixa interacció, no serà una foto, sinó que el podrem controlar a dintre del nostre blog. Sí? Doncs copiem això que és l'enllaç o senzillament diem veure el mapa i aquí veurem el mapa tal i com finalment ha quedat treballat. Molt bé, aquest és el nostre primer mapa d'Instamaps, és un mapa de la població de Catalunya que té una llegenda, que la llegenda aquesta jo la puc activar i desactivar en funció del discurs, jo puc estar explicant que aquestes són les comarques que tenen menys població, o hi puc estar explicant Catalunya, veieu que la llegenda és dinàmica. I per altra banda, això a l'esquerra i a la dreta, veieu que hi ha aquella informació que ja hem enganxat, que ja hem enganxat això per enganxar alguna cosa, però que podria ser totes les consideracions que vosaltres o l'alumne o qui sigui faci entorn d'aquestes dades. D'acord? Doncs bé, aquest és el primer mapa, és un mapa senzill, és un mapa que mostra com a partir de dades reals podem fer un mapa senzill comarcal de la població de Catalunya. Molt bé, tanco diferents pestanyes, tanco l'ISCAT, tanco la Viquipèdia, tanco aquest mapa acabat en edició, en el visor del mapa aquest de població i senzillament torno a estar a l'editor perquè ara el que farem és fer un nou mapa. Jo aquí us faig notar que aquí dalt a la dreta hi ha un homenet que es posa de color blau quan m'hi apropo, que em permet bé tancar la sessió d'Instamaps, perquè estic logonat, o bé anar a la meva galeria privada de mapes, Doncs vaig a la galeria privada de mapes i noteu que aquí tenim un mapa nou, el darrer mapa que jo tinc, que és un mapa de la població, que és aquest que acabem de fer, que té aquest thumbnail que ens permet veure de quin mapa estem parlant. Noteu que si cliquéssim aquí en el thumbnail entraríem en el mapa en mode visor, veuríem aquest mapa acabat com hem fet fins ara. Si entrem en el llapisset podríem seguir treballant aquest mapa en mode editor, podem compartir-lo amb altra gent perquè hi pugui treballar més d'una persona alhora, tot i que això en realitat no és alhora, no és sincrònic, no podem entrar tots, això no ho hem desenvolupat, tanquem la porta amb un i li obrim l'altre. Sí? Aquí recuperaríem els enllaços, aquests que acabem de veure ara. Podríem clonar aquest mapa, duplicar-lo. Si volem fer un mapa molt similar, que tres de les capes són les mateixes, doncs el fàcil és clonar-lo i canviar les poques coses que volem. Posar públic o privat a la galeria, esborrar-lo. I esborrar-lo vol dir esborrar-lo, d'acord? I aquest birret d'aquí és la novetat d'avui, que molts de vosaltres ens dèieu, Marc, jo Instamaps l'utilitzo a l'aula, m'atreveixo fins i tot a que tots els usuaris de la meva classe, els alumnes, utilitzin això, però clar, el primer pas que hem de fer és que jo he de demanar que tots tinguin un usuari, per tant s'han de donar tots d'alta, això és un pollon, perquè un s'equivoca, l'altre no sé què, i per altra banda hi ha un problema encara més gros, que si
tenen menys de 14 anys, tampoc en teoria els haurien de deixar posar el correu. Doncs pues molt bé, això és l'invent encara en beta, però ja el teniu aquí per començar a testejar, que noteu que diu que, bueno, d'aquest mapa que jo com a mestre, com a usuari principal d'Instamaps, acabo de fer, em vull fer pues, fins a 100 còpies, podria fer. Pues, el número d'alumnos que tingueu. Pues, en aquest cas faré dos còpies i li dic crear còpies. Sí? Vosaltres podríeu haver posat 25. Aquesta finestreta que tinc deia de que quan estiguin copiades, creades aquestes còpies, ja les podré utilitzar, ja les he fet. I aquí no es veu, però si veieu aquí a mapes, a mostrar mapes derivats, veieu, entre d'altres, aquestes dues còpies del mapa de població de Catalunya. Encara no hi ha el thumbnail, ja el posarem perquè s'entengui més, però aquí teniu dues còpies d'aquest mapa nou, que no són per vosaltres, són per vostres alumnes. Si aquí, ara jo entro al Gmail, aquí el Gmail de l'usuari amb què estic logonat, no, no és aquí, perdoneu. No, perquè estava logonat en Marc Torres, perdoneu. Hauria d'entrar aquí, em sembla, exacte. Veieu, acabo de rebre un correu electrònic d'Instamaps que em diu que he creat un duplicat de, per dos usuaris amb un nom d'usuari, que és aquest d'aquí, i un password per cada usuari. Sí? D'aquesta manera, entrant amb aquestes credencials els alumnes, poden treballar, continuar treballant aquest mapa, que podria estar buit, o si el volem començar de zero, podrien continuar treballant aquest mapa. Bueno, això està en beta, però ja ho podeu anar provant. Si veieu que alguna cosa no us agrada, no funciona, aquí a contacte sempre podeu escriure'ns intentem contestar tan ràpidament com volem. Això només era el minuto publicitari. D'acord? Torno als meus mapes, com a usuari, no en els derivats, sinó en els mapes, i vaig a fer, ara sí, un segon mapa. Sí? La xerradeta, per tant, aquests seran més ràpids de fer, però no tinc temps per perdre. Seguim. Torno a clicar a fer un nou mapa. Aquest mapa serà un mapa diferent. Aquest mapa és aquest que us deia abans dels embassaments de Catalunya, que realment parteix la idea de l'exemple que el Carlos Jiménez ens va dir que utilitzava l'aula. Sí? Ell ens explicava que cada alumne ha treballat un embassament, sí? I ha fet un treball, i de les dades d'aquest treball pues, se n'han estret unes de mínimes per complementar col·laborativament entre tots aquest mapa, amb tot el que té això a l'aula, no? De treballar entre tots cada dia més. Treballem col·laborativament, el cartogràfic és un gran exemple, jo sense els meus companys no puc fer res, en franquesa, doncs és una manera també d'aprendre tots aquells valors més enllà de la matèria, no?, que hi ha a l'educació i a l'aprenentatge. Doncs molt bé, anem a fer això. Farem un mapa d'embassaments de Catalunya que parteix d'uns treballs d'aquests alumnes i els diem a aquests alumnes que ens recollint una sèrie de dades. Sí? Anem-ho a fer. Aquest mapa no comença amb un arxiu, perquè necessitem que estigui aquestes dades en un lloc on tots els alumnes puguin abocar-hi les seves dades de cada un dels seus embassaments que han treballat. Per tant, un magnífic lloc que Google ens ofereix es diu Google Drive. Pues anem al Drive. Aquí tenim el senyor Drive. Molt bé. Aquí és el Drive d'un usuari meu que es diu GeoStarters. Sí? Anem a crear una carpeta, ho dic per ser curosos, després faré un petit truc, però que us explicaré. Anem a crear una carpeta que es digui embassaments 2. Sí? Ja en tinc una de creada, que és part del truc, però anem a crear una carpeta aquí. Això ho podríem fer conjuntament amb ells. Entrem en aquesta carpeta que acabem de crear i ara anem a crear un Google Sheets, un full de càlcul dels de Google. Sí? I aquí això ho podríem fer en un procés comú, els diem que d'aquests treballs que ens han fet i per cada un dels embassaments, que és el primer que farem, posar el títol, aquest embassaments, també li direm 2. Sí? Farem aquest arxiu d'embassaments i per cada embassament cadascú haurà d'omplir les dades corresponent al seu embassament. I hi haurà un nom de l'embassament, evidentment, hi haurà un nom que s'hauran d'introduir,
hi haurà la comarca on estan clavats, si són dues, doncs en posaran dues, hi haurà el tipus de presa que és, si és una presa de volta o és una, els diferents tipus de presa que hi ha. Hi haurà també doncs, informació relativa a una fotografia, hi haurà també un enllaç a l'ACA perquè treballarem també la informació en temps real que l'ACA ens proporciona en temps real de l'estat i serà un dels paràmetres que li demanarem als alumnes, doncs enllaç a l'ACA, sí? I posarem també la capacitat, aquí haurem de parlar de com, doncs amb hectòmetres cúbics, això, i també a l'estat, no? quin tant per cent ara mateix hi ha ple. Bueno, aquí podríem complimentar això i aquí podríem anar ficant, com a mestre, jo crec que seria molt interessant, doncs posar-ne un perquè la gent entengui exactament què és el que estem demanant. Aquí és on faré màgia i canvio aquest arxiu que imagineu-vos que l'acabem complimentant aquestes dades de l'embassament, per exemple, de Susqueda i me'n vaig amunt que ja he creat senzillament havent fet això. Dintre d'aquesta carpeta d'embassaments tinc aquest Google Sheets on veieu que és el que estàvem escrivint però amb les dades de Susqueda. Susqueda, la selva, presa de volta, obertura l'any 67, longitud i latitud, molt importants, sí? Així els alumnes també ens hauran de començar a tocar això tan important a les dades, a les coordenades, perdoneu, que utilitzen sistemàticament, sense saber-ho, quan estan utilitzant, per exemple, Google Maps, sí? Pues com a mínim que sàpiguen que això són unes coordenades geogràfiques, que això és una longitud, una latitud, vale? La fotografia, l'enllaç, la capacitat i el percentatge. Molt bé, aquest és el que jo, com a mestre, serà l'iniciador, l'exemple i l'iniciador d'aquest mapa que volem. Molt bé, doncs aquestes són les dades. De moment només en tenim un, però aquestes són les dades. Anem a posar aquestes dades a Instamaps. Doncs mireu, aquí l'Split Sheets de Google ens permet, si tinc a file, a fitxer, li puc dir que publiqui al web, que faci públic al web, a l'abast de tothom, doncs aquesta informació. En quin format? Doncs aquí ho farem, podríem fer-ho amb Excel, com abans, però per aquells que sou curosos amb el tema dels estàndards oberts, doncs ho farem en CSV, com a Separated Values, és un estàndard molt senzill que ens permet doncs, exposar d'aquesta manera, separat entre comes, cada un d'aquests camps. Molt bé, i aquí Instamaps ens dona ja l'enllaç. Aquest és l'enllaç que necessitem per accedir a aquestes dades. Doncs jo copio aquest enllaç, i ja està fet, no cal que faci res més, ja ho tinc aquí, tanco això, no hi ha res, publico, senzillament tanco i ja està publicat. Molt bé, tinc això en memòria, és el moment de tornar a Instamaps, ara sí, també hem començat fora d'Instamaps, anem a Instamaps, tornem a la pestanya de les dades, no anem a càrrega de fitxers, perquè això no és un fitxer, sinó que és una càrrega de dades que venen del núvol, en aquest cas del Drive, podrien ser de SharePoint de Microsoft, podrien ser del Dropbox, etc etc. I aquí enganxo jo aquest enllaç que tinc en memòria, que noteu que s'acaba dient output, sortida igual a CSV, com a Separated Values. D'acord, doncs clico aquí i de la mateixa manera que amb el mapa de població de Catalunya, Instamaps ens demana ajuda i ens diu com vols que es digui aquesta capa? Doncs posarem embassaments. Embassaments. En quin format està? Doncs pues l'hem exposat amb el format com a Separated Values. Sí? El separador de camps, coma. Sí, podria ser punt i coma, però en aquest cas és coma. A on estan les coordenades? Doncs en un camp que es deia longitud i en un camp que es deia latitud, que així ho hem definit quan hem creat aquest spreadsheet de Google. I aquí, què ens demana? Què és això de PSGMR? No ho he sentit a la meva vida. Bueno, doncs això és el sistema de referència cartogràfic. En aquest cas, són el primer de tot coordenades geogràfiques. Recordeu que de coordenades n'hi ha milers i milers. Que ens importin molt a Catalunya, doncs les geogràfiques són unes que ens importen molt perquè ens connecten amb tot el món, malgrat no són unes, no és una projecció cartogràfica, sinó que només són unes coordenades molt útils. Sí? I les altres coordenades en què trobareu molta informació i també són molt necessàries perquè són les oficials, són les UTM, Universal Transversa de Mercator, i a Catalunya en el FUS 31.
No us explico més perquè seria entrar en temes molt no sé què, però senzillament que us assonin. Les geogràfiques al final són molt pràctiques. Molt pràctiques perquè a més ens permeten mapar tot el món. Sí? En les UTM no es pot mapificar tot el món, sí? Entre altres coses, perquè aquestes que hem pensat per Europa només funcionen a Europa. Per tant, nosaltres, malgrat aquí estem treballant en embassaments de Catalunya, posarem les coordenades geogràfiques. Molt bé, i aquí només ens queda triar si volem que aquest mapa sigui estàtic o sigui dinàmic. Aquí hem de triar dinàmic, perquè si és estàtic, l'únic que farà Instamaps és anar a buscar les dades en aquest arxiu que acabem de crear, i aquest embassament el portarà cap al servidor d'Instamaps. I quedarà un embassament només. Si ho fem de manera dinàmica, cada vegada que algun alumni incorpori el seu embassament, el mapa quedarà recollit també aquest embassament. Perquè cada vegada aquestes dades es refrescaran, en obrir un mapa o a refrescar el navegador, anirà a buscar aquestes dades i si n'hi ha 6, doncs en veurem 6. D'acord? Doncs llavors és clar que ho hem de deixar en dinàmic, afegint aquesta capa. Molt bé, ja tenim un punt. Es veu poc aquest punt perquè ens l'ha posat en blanc. Instamaps l'ha posat en blanc perquè aquí teníem el blanc com a color de definició. No es veu massa, però bueno, ara el pintarem, o sigui que no és problema. Encara més fàcil, el que faré és anar al botó verd i canviaré el fons i posaré un fons... mira, senzillament com a demostrador... Posarem aquest fons griset, sí? En funció de les dades que jo tingui, em pot interioritzar veure uns fons uns altres, sí? Perquè els colors de les dades no xoquin contra el color de les geografies. D'acord? Pues aquí tenim un punt. És un punt que estem estirant del drive. Si cliquem aquí, com fèiem abans, tenim aquesta informació, la mateixa que deia, això és Susqueda, tenim la fotografia que directament Instamaps l'ha reconegut com a fotografia perquè acabava amb JPG, per tant, és un arxiu de fotografia, per tant, Instamaps l'ha reconegut com a tal, aquest enllaç a l'ACA, i tenim, a més, el percentatge, la capacitat, i ara mateix, avui mateix, Susqueda està al 94% de la capacitat. Aquí també hi ha tot un discurs d'ensenyament molt important sobre l'aigua i la cultura de l'aigua, etc etc. Molt bé, doncs aquest és l'exemple del mestre. Ara se'ls diu als alumnes, molt bé, us toca a vosaltres, d'aquests treballs que vosaltres heu treballat, extraieu aquesta informació i fem entre tots aquest mapa col·laboratiu. Molt bé, aquí tornaré a fer la segona trampa, sí? Per no haver d'estar entrant les dades, en aquesta pestanya segona que tenim aquí sota en el sheet, sí? Tinc dos embassaments més, que són Sau i el Pasteral, que són els que tenim a l'àrea d'Osona, la Selva, sí, que conformen tota una unitat de paisatge i estan un darrere l'altre. Copio això només és un petit truco, però vosaltres imagineu-vos que el que fem és que entra un alumne i un altre alumne i enganxa les dades dels seus embassaments, el de Sau i el Pasteral, sí, amb diferent informació. Sí, la capacitat del Pasteral és petitíssima, 1,3. I a més és curiós, fixeu-vos, que està al 102% de la seva capacitat. Una dada curiosa, però és certa. Ara mateix el Pasteral està per sobre de la seva capacitat. Sempre hi ha un marge i se n'aprofiten. El ser petit s'ho poden permetre. Molt bé, doncs ja està. Ja hem fet tot. Imagineu que els vostres 25 alumnes, no aquests dos, sinó 25, han ficat la seva informació en el mateix drive tots. Sí? El mapa d'Instamaps ja ho recollirà. Això vol dir que si entrem, sortim del mapa i tornem a entrar, quedarà refrescat, no cal salvar res, perquè sabeu que Google Drive, tot el que és web, normalment, Instamaps també, hem d'anar salvant permanentment. Aquí només en veiem un, si sortíssim i entressin en veiem uns tres, però us presento la tecla màgica dels navegadors, que és Control F5. Control F5, espereu, li donarem un nom al mapa abans que res, que es dirà Embassaments de Catalunya. No passa res, no caldria fer-ho, Embassaments cap, sí, però... Agrada que tingui mapa, i ara, que tingui nom, i ara senzillament apretem les tecles Ctrl i F5 alhora. Què fa Ctrl i F5 alhora? Doncs refresca, espereu, Ctrl F5 alhora.
Què fa aquestes dues tecles combinades alhora? Doncs el que fa és, veieu, aquí tenim els tres punts ara, sí? Sau, Susqueda i el Pasteral. Si cliquem aquí, veiem la informació del Pasteral, d'acord? Per tant, així podríem tenir un mapa dels embassaments de Catalunya. Molt bé, ara clicaré a Sau, perquè aquí, el dia que el Carlos m'explicava tot això, em va dir una cosa que penso que és molt interessant. He clicat a Sau i la fotografia no es veu. Marc, no veu la fotografia. Jo li vaig dir, escolta, que sàpigues que el mapa és molt interessant, que ho he fet, però hi ha un lloc que la fotografia no es veu. Sí? I no es veu perquè en realitat no és un enllaç a un fitxer, sinó que és un enllaç amb un visor. Noteu que malgrat hi ha un JPG aquí, al final hi ha un trosset més que fa que no sigui ben bé a l'arxiu. Jo li vaig dir, corregiu, i ell va dir, no. Això és una reflexió molt bona per a dir als meus alumnes que el que cal que facin és ser curosos amb els formats, adaptar-se als formats de l'altre, que les coordenades tinguin punts si el primer estaven fetes en punt, etc. Això és tot aquest discurs que vosaltres sabeu fer molt bé i que jo no en sé tant, però que a mi em va deixar bocabadat i vaig dir molt bé, m'agrada molt que aquest no es vegi la fotografia. Seria tan fàcil com buscar una fotografia que acabés així. D'acord? Molt bé, anem a acabar de publicar aquest mapa, tot i que l'objectiu d'aquest mapa ja està. Podríem, si els tinguéssim tots, doncs per la tipologia de la presa, sí, si és de volta o si és d'arc, etc., doncs pintar per diferents colors. Podríem fer, en aquest cas, no ho faré per no quedar-me sense temps, un mapa de mides en funció, una bombolla més gran o més petita, en funció de la capacitat dels embassaments, sí, amb un color blavós, blaveig, com blau de l'aigua, i podríem finalment publicar aquest mapa. El publico, encara que sigui una publicació molt senzilla, ara mateix no li caldria ni llegenda ni res, senzillament el publico perquè vagi amb els paràmetres tals, el podríem visualitzar en l'editor, és un mapa molt senzill ara mateix, que és aquest d'aquí, que si clico doncs veig el mapa. Sí? Però aquí no és tant el mapa final, sinó és aquest discurs que ens permet doncs, fer que aquest mapa l'hem fet col·laborativament entre tots amb aquestes dades que entre tots hem buscat i hem creat en el Drive. Molt bé, aquest és el segon mapa que fem. Anem a fer un tercer mapa, sí? I després obrirem torn de preguntes amb la gent que estigueu aquí. Si volem fer un tercer mapa, doncs anirem novament al senyoret d'aquí de mà dreta, li direm que torni els meus mapes. Novament tenim aquest mapa d'embassaments, a part del de població, hem creat ja dos mapes, sí? I ara anem a obrir-ne un de nou. Deixeu-me fer un glob d'aigua, que porto una hora parlant. I clico en el botó de fer un nou mapa. D'acord? Novament, Instamaps, quan entra, veieu que se'n presenta, se'n focalitza a Catalunya, podem fer mapes de tot el món, però l'escope de la gent de l'Institut Cartogràfic, evidentment, és principalment Catalunya, eh? Malgrat que podem fer mapes provincials d'Espanya. El quart mapa que volíem fer, de fet, era un mapa del món, sí? Aquest mapa del món no el podrem fer, però demà el faré jo i el podreu veure com un vídeo més aquí a Vídeos d'Instamaps. Demà potser no el podré pujar, però el faré i el pujaré en 3 o 4 dies, el podreu visualitzar, perquè sé que quedarà per fer, que ens vam atrevir massa a proposar 4 mapes quan no teníem tampoc el temps per fer-los. Però el faré i el podreu visualitzar. Utilitza codis ISO del món, com hem utilitzat abans comarques, doncs els països del món també tenen un codi ONU, un codi ISO, un codi no sé què, que és el que utilitza Instamaps per mapificar dades, que ja us explicaré d'on es poden recollir i com es poden mapificar per parlar de població, per parlar d'economia, per parlar del que faci falta. Molt bé, doncs anem a fer el tercer mapa. El tercer mapa que us proposem, tampoc comença Instamaps, és un mapa que va bastant més enllà del mapa la reflexió. És un mapa que, a més, jo crec que és una reflexió necessària amb la gent de batxillerat que té el mòbil com el seu gran referent i que l'utilitza molt però no sap ben bé com funciona. A Catalunya ens està passant que cada vegada més els rescats a la muntanya van increixent, sí? Tenim dades dels bombers que així ho indiquen, i el que farem
ara és un mapa per mapificar aquests rescats a muntanya de l'any passat, sí? Per veure què passar, per on passaven, per intentar trobar patrons, i finalment veurem quin discurs hi ha darrere aquest mapa, que va molt més enllà del mapa. Deixarem de fer geografia física i geografia humana per fer segurament personetes, o si voleu tutoria, o si voleu, pues, no ho sé, anar una mica més enllà del discurs del mapa. Però el mapa com a punt inicial d'aquest discurs. Molt bé, tampoc comencem Instamaps, sinó que sabeu que des de l'any 2014 hi ha una llei a Catalunya que diu que les dades obertes, les dades de l'administració, han de ser dades obertes. Sí? I la Generalitat de Catalunya té un portal de dades obertes, que és aquest primer d'aquí, aviam si diu catàleg, aquest catàleg de dades del govern de la Generalitat, aquest enllaç d'aquí. Sí? Dades obertes... no he anat a parar on volia, espereu un moment, deixeu-me aviam si entro en aquest segon enllaç. Ah, aquí sí, és aquest, era el primer enllaç. Això és el portal de dades obertes de la Generalitat. Les dades que té l'administració, per definició de la llei de transparència del 2014, s'han d'exposar en obert. I a poc anem fent els deures, potser una mica massa a poc, però anem fent els deures, i aquest és un portal interessantíssim que em permetrà a mi ensenyar-vos moltes coses. Començarem fins i tot a parlar de l'Internet of Things, imagineu, i de fluxes de dades en xorro. Aquí posarem que volem veure dades de rescats, últimament farem això, dels diferents conjunts d'informació que troba, doncs el que ens interessa és aquest d'aquí. Actuacions de salvaments amb el medi natural dels bombers de la Generalitat de Catalunya. Doncs entrem en aquest conjunt de dades. De moment estem en el web de la Generalitat de Transparència. Sí? Veiem que aquí ens dona una sèrie d'informació d'aquest dataset, què és, què no és, quantes vegades s'ha vist, descarregat, quina és la darrera actualització de 14 de novembre de 2019, d'acord, doncs ja ho sabem, i aquí podem veure les dades. Anem a veure les dades, tot i que aquí només les veurem. Després utilitzarem una altra manera. Les veiem així com si fos un full de càlcul tabulat, sí? Allò que li diem un Excel, per tot utilitzem aquesta paraula, i veiem pues, que té pues, un codi de cada un dels rescats, una X i una Y amb UTM, per tant, coordenades UTM, que té aquí fins i tot una columna amb un nom raríssim, potser li podríem, que és tal nom alarma, que és la casuística, rescat en coves i pous, rescat amb el medi marítim, rescats a muntanya, tota la tipologia de rescats que fan els bombers, el municipi que ha passat, la data que ha passat, sí, seguint cap aquí, veiem que fins i tot hi ha coordenades longitud i latitud, per tant jo utilitzaré aquestes que m'agraden més. Sí? Nosaltres podríem baixar-nos aquestes dades en un format CSV, com abans, o en un Excel, sí? I seguir els passos que hem fet abans. Però hi ha una cosa més interessant per veure, i que a més és una font de coneixement de cap a on evoluciona la compartició de dades avui en dia. L'arxiu deixa pas al servei, i això és el que anem a veure. Per fer això, tiraré una passa enrere per sortir de lo que és la visualització de les dades i aniré a el que es diu API. Veieu aquí? No a veure dades, sinó API. API vol dir interfície de programació. És una sèrie de pautes que permeten que aquestes dades les llegeixin les màquines i les porten cap a màquines. I que un programador sigui capaç pues, de llegir-les i d'utilitzar-les en una aplicació, en una pàgina web, allà on li facin falta. O sigui, no està tan pensat per nosaltres els humans com el full tabulat, sinó pel llenguatge, per la transmissió de dades entre màquines. Tot i que és, i ara ho veurem, human readable, ho podem llegir. Ara ho veurem. Molt bé, doncs aquestes dades que dèiem tabulades, aquí tenim l'enllaç a aquestes dades amb un format que es diu JSON, que sé que no coneixeu majoritàriament, però és igual, ara el coneixereu, perquè no és ben bé un format d'arxiu, és un format de transferència de dades. Jo apreto en aquest botonet que diu copiar, ja diu copiar, perfecte, i ara obro una altra pestanya on enganxo aquest enllaç que he copiat, que diu que de la web d'anàlisi i transferència de Catalunya hi ha un recurs de dades que té un nom estrany però que darrere és el de rescats i que el veurem en un format que es diu JSON. Sí? Anem a veure'l. He fet un intro, està formatant aquest JSON. Fixeu-vos, això potser no està tan tabulat ni tan bonic, però són les mateixes dades.
Aquest és l'identificador d'un dels rescats, les coordenades ho tenen, el municipi, la tipologia, la longitud i latitud, etc, etc. Per tant, això són dades, això és un flux de dades, no està en lloc, està en un núvol del servidor de GenCat, que no sé si està aquí a Catalunya o segurament als Estats Units, perquè està basat en una plataforma que es diu Sòcrata, això ho desconec, que és americana, però en tot cas aquí tenim les dades que volem. Doncs és aquest enllaç amb el que direm Instamaps que ens mapifiqui aquestes dades, d'acord? Doncs ara sí, toca tornar a Instamaps, ja coneixem el botó de dades, tornarem a carregar dades que estan en el núvol, malgrat ja no estan en el Drive, enganxem aquest JSON, aquest enllaç, i ajudem a Instamaps. I què li diem? Doncs que aquesta capa volem que es digui, en aquest cas, rescats. Rescats 2019. Que el format GeoJSON no, és un format JSON. GeoJSON, de fet, és una especificació de JSON per dades geogràfiques, però aquí ho hem exposat d'aquesta manera. On estan els camps que contenen coordenades? Doncs es deien longitud, com acabem de veure, i latitud, d'acord? Això, si ho diguéssim diferent, si ho haguéssim fet amb UTM, doncs tenien un altre nom. Aquí ens tocaria escriure-ho. Molt bé. Quin sistema de referència cartogràfica és? Coordenades geogràfiques. Molt fàcil. Aquest és tan fàcil. Que és el 4326 EPSG. El vull en dinàmic o el vull en estàtic? Ah, ja ho sé. Ho vull en dinàmic, Marc. Perquè cada vegada que els bombers de Catalunya refresquin aquest arxiu, aquest mapa refrescarà nou. Ah, exactament. Ho hem entès. El volem en dinàmic. Doncs anem a afegir senzillament aquesta informació en aquest mapa. Aquest maps es connecta a dades obertes i aquí ja tenim mapificat aquest conjunt de punts, també en blanc, hauria d'haver canviat color. Abans de fer res hauria d'haver canviat aquest blanc per un groc i així ho veuríem en groc, però és igual, ja es veu bé. Sí, si un cas ara ho veurem millor. Noteu que a part de Catalunya sembla ser que hi hagi una opció dels bombers catalans a Noruega. Bueno, segurament aquí també hi ha una reflexió a fer amb els estudiants i és la bondat de les dades, sí? Aquí algú s'ha equivocat al posar aquesta coordenada i això ens ha suposat que hi ha un rescat dels bombers catalans a Noruega, sí? Evidentment, l'hauríem d'esborrar. Seria bo reportar-ho a més a l'agenda de dades obertes, sí? En tot cas, aquí tenim aquesta informació. Amb el botó verd, canvio el fons, poso en aquest cas ficaré pues, el negre, senzillament perquè vegueu el conjunt de punts que hi ha aquí. Eh? I torno en el gris perquè ara directament canviarem el color. Molt bé, tornem a tenir la necessitat de torturar les dades. Anem a torturar les dades i aquestes les torturarem encara més que les altres perquè ens donin més suc, més informació. D'acord? Doncs tornem a les eines de tortura, botó groc, els estils, sí? I aquí el primer que farem novament és un estil per categories de la única capa que tenim, que és rescats del 2019. Per quin camp? Ah, doncs aquell amb el nom tan estrany que era aquest de tal nom alt, sí? Que eren les tipologies de rescats. Molt bé, Instamaps aquí ja ha detectat les diferents tipologies que surten, les ha rastrejat tot el rescats i ha vist que es concreten en aquestes 5. D'acord? Molt bé. El mapa és color, el mapa és disseny, el mapa és color, sobretot, i el color és associatiu. Deixeu-me veure un glob d'aigua, sisplau. Disculpeu. El color és associatiu i, per tant, nosaltres utilitzarem aquesta propietat que tenim els humans d'associar els colors perquè el mapa sigui més entendible. De manera que les coses, els rescats que han passat en coves i pous, li donarem un color terra. Sí, aquest atonjat tirant a terra. Els rescats de muntanya són verds, els deixarem tal i com ha proposat una mica per atzar Instamaps. Medi marítim ha de ser blau, farem un blau claret, sí? Persones perdudes, doncs hi ficarem un vermell, sí? Per allò que té el perill el vermell. I recerca en rius haurem d'associar també amb un blau, però haurà de ser un blau diferenciador del blau marítim, aquest més fosc. Per tant, aquí hem canviat un per un sense utilitzar cap paleta, com abans. Anem a canviar. El que anem a fer és una visualització de la capa mare, sí, d'aquestes dades. Aquí ho tenim. Aquí ja comencem a veure coses. Les coses que veiem és que la primera, i és una evidència, que evidentment en el medi marítim es concentren aquests salvaments rescats a la costa, que és aquest blau més claret. Molt bé, si ens apropem, doncs ja comencem a veure aquí una sèrie d'informació.
Molt bé. Pues a Mataró, per alguna opció, a prop de la muntanya Mataró, fins i tot a dintre, aquí s'hauria de veure si és que és un parc o què passa, això ja és un tema de les dades, tenim una sèrie de dades, aquí podríem pues, veure quin dia va passar això, això va passar el 1 de l'1, de donada d'alta, perdoneu, aquí s'hauria de veure si aquesta dada és la correcta, perquè no m'agrada gaire, però normalment la data és la bona, eh? Potser és un camp desinformat. Aquí sí que veieu que això és del 4 de març de l'any 2018. 2018, eh? Compte que abans hem dit 2019, inclou dades del 2018. Tot això es podria filtrar, també ho podríem anar filtrant, eh? Ja és versió 2, però dins de març, però ho podríem anar filtrant. Molt bé, aquestes són les dades. Sí, persones perdudes, etc etc. Anem a extreure una mica més de coses, tot i que aquí seguim veient que, evidentment, a la Pla de Lleida no tenim tanta problemàtica com el que és la zona litoral, també per un tema de demografia, i la zona de muntanya per un tema de, pues, de dificultat i també de que les situacions poden ser més extremes. Els rescats a muntanya, pues, es concentren en unes determinades àrees. Molt bé, anem a treballar una miqueta més aquest mapa i en aquest mapa utilitzarem ara, farem un mapa de concentració. O sigui, aquestes mateixes dades de la capa li direm que ens faci un mapa de densitat que ens mostrarà molt ràpidament on és que hi ha hagut més concentració de rescats. Sí, ho veiem a l'àrea de Barcelona, a determinades zones del Berguedà, sí, a la zona de la Vall d'Aran i els Pallassos. Això és un tipus de simbologia que és molt cridanera, que ens ajuda molt a entendre coses. A mesura que ens anem apropant, doncs anem veient la concentració, per exemple, aquesta, entre Gósol i Saldes, doncs aquesta és la problemàtica, evidentment, dels que pugen al Pedraforca, veieu? Doncs d'alguna manera estem fent doncs, que aquest mapa vagi parlant. Una altra manera molt similar que podem d'això, aniré capes per desactivar aquesta sense borrar-la, aquest mapa de concentració, sí, aquí li podríem posar el nom, deixar aquí concentració, també s'ha de ser curós amb això dels noms que hi ha, i aquest li posaríem per tipologia, que és l'anterior, els dos punts, tipologia, intro, molt bé, doncs ara anem a utilitzar una agrupació, anem a fer una agrupació, sí, d'aquesta mateixa capa, que el que fa és agrupar aquests punts. Instamaps és un automatisme, no ho fa l'usuari d'Instamaps, sinó és un automatisme que ens diu, evidentment, que en aquesta àrea doncs, hi ha una concentració important de punts, 121, sí? Els de més de 100 els pintem en vermell, entre 10 i 99 en groc i els d'un sol dígit en blau, eh? Les àrees aquestes que afecten doncs, a determinats sectors. Si m'apropo, també vaig veient que es va disgregant, noteu aquí, doncs aquí en aquesta zona d'aquí, hi ha 76 accions. No? Quina zona és? Quina, doncs, Montserrat. Evidentment és Montserrat. Aquí, en aquest cas, hi ha 69 rescats a muntanya en aquesta àrea de Montserrat. Molt bé. Aquí el mapa ara l'acabarem, però ja comencem a veure el discurs que hi ha darrere. Sí? I és que hi ha determinades zones que hi ha una concentració de rescats de muntanya. En funció de què? De la demografia, però també de la perillositat o la dificultat de la muntanya. D'acord? Anem per aquí. Sí? Anem a seguir acabant aquest mapa per acabar aquell discurs que jo us deia. I aquest mapa el que farem ara és publicar-lo. Li haurem de donar un nom, que no li hem posat, rescat de muntanya. Rescats, no a muntanya, dels bombers, de Xavier Rescats, aquí podríem ficar la informació, podríem ser curosos i dir que això és de dades obertes de la Generalitat, fer les atribucions que calguin a aquest espai d'informació. La llegenda, sí, aquí és important, els elements de la llegenda és important. Posarem la capa mare, no cal la llegenda. Aquí noteu una cosa i és que, malgrat ens diu el número de rescats, com abans ens deia el número de comarques que han passat de cada tipologia, aquí no ens interessa que la llegenda reculli aquests números. Per què? Pues perquè si demà els bombers actualitzen aquest dataset, ja no hi hauran aquests números. I aquí l'únic que estem fent és ensenyar pues, què és cada color i pues, aquí prioritzarem això al fet que sigui dinàmic i llavors ens interessa treure això. I concentració i rescats pues, també ho deixarem a la llegenda.
reutilització, paràmetres del visor, aquí ho deixarem tal qual. Bueno, aquí l'únic que faré és, perdoneu, aquí a llegenda, i afegiré una llegenda compacta per mostrar-vos què és la llegenda compacta. Tot i així no trauré l'altra, eh? La dinàmica no la trec. D'acord, ja ho tenim, anem a publicar aquest mapa i anem a veure què n'hem obtingut. Copiem, aquest és l'enllaç del mapa, que és el mateix que clicar a veure el mapa, i ara veiem aquest mapa. Noteu una cosa, m'ha passat, sí? Ens hem focalitzat aquí. Per què estem a Montserrat i no veient el mapa a Catalunya? Perquè en el moment de publicar estàvem a Montserrat. Si no us interessa això, que jo no ho he fet fortuitament, tot i que ho aprofitaré, doncs torneu a l'editor, recentreu el lloc de publicació i torneu a clicar. Això també passa amb el fons de mapa. Es publica, si heu triat l'ortoimatge, la imatge, o el mapa topogràfic, o el mapa gris, és el que teniu en el moment de publicar, el que queda per l'usuari. Tot i que en aquest cas li hem transferit a l'usuari una sèrie de paràmetres d'aquells que parlàvem, on fins i tot l'usuari podrà canviar el fons. Molt bé. I la llegenda també l'hem transferit. Aquí tenim la llegenda aquesta, que també podem activar i desactivar. Sí, ara les activarem. Activarem tota la llegenda. Podríem haver desactivat la capa mare. Doncs aquí tenim totes aquestes. I puc treure i posar també el que són els mapes de concentració i d'agrupació. Aquesta és la llegenda dinàmica, perquè té aquestes possibilitats dinàmiques de veure i treure i posar, i això és la llegenda compacta, que és una llegenda pensada per un iframe més petit o per un mòbil, que aquesta llegenda seria massa grossa, doncs podríem utilitzar aquesta llegenda més compacta, que no és, això no, interactiva. Molt bé, aquest mapa, hem dit que el mapa era el punt d'inici. I de què és el punt d'inici? Pues, mireu, Montserrat pot ser un gran exemple, sí? Tots aquests, hi ha un increment en el rescat de muntanya a Catalunya, i és que la gent ha deixat d'utilitzar el mapa paper. I ara no vaig a fer una gran dissertació del mapa paper, perquè entre altres coses jo soc molt digital, sí? Però sigui que la reflexió va més enllà. Com que no utilitzem mapa paper, què utilitzem? El mòbil, sí? Un mòbil. Portem un mapa al mòbil? Doncs molta gent no, perquè Google Maps, que jo no tinc res contra els senyors de Google, i que tenen un molt bon mapa on hi ha població i tenen un bon mapa en les ciutats i en la comunicació, quan vas a l'entorn natural, llavors trontolla una mica el mapa. Perquè no estan interessats, perquè són una empresa. Sí? La diferència entre fer mapes de l'administració que t'interessa recobrir homogèneament el territori o fer mapes des d'una empresa que prioritza, evidentment, allà on té els clients. Cosa molt, molt digna d'una empresa. Molt bé. Pues aquests alumnes que nosaltres tenim, els hi hem de fer veure que, bueno, que van amb el Google Maps, que Google Maps els hi funciona molt bé mentre van per la ciutat o el poble, que quan van d'A a B al poble següent també els hi funciona molt bé. Però el que no saben és que aquest mòbil que tant utilitzen en temes de localització fa coses que ells no entenen. I trien, que no saben, perdoneu, i trien ells sols quin sistema de localització dels tres, en realitat quatre, però ho deixarem en tres, que porta un mòbil utilitzant cada moment. El sistema més groller i més fàcil de localitzar un mòbil és per antenes de l'antena que em dona la cobertura. Sí? Si tinc diverses antenes, puc refinar. Si en tinc una, doncs sé que estic en aquella cobertura. Si en tinc tres, puc arribar i identificar amb un radi de 300 metres en ciutat doncs on està aquest mòbil. Sí, així es van cargar amb un líder txetxeno no fa tants anys, els americans. En ciutat, què utilitza per posicionar-se el nostre mòbil? Pues no utilitza el GPS, malgrat nosaltres engeguem i apaguem un botonet que a vegades diu location, localització, però a vegades diu GPS. Pues no, encara que engeguem un botó que en el mòbil digui GPS, això és com el de les Bambes. Diem Bambes, que és una marca, GPS també és una constel·lació, però allà vol dir localització, en realitat, una constel·lació de satèl·lits. Ara ho explico millor. Doncs nosaltres engeguem i apaguem allò, però en ciutat el nostre mòbil està configurat, si no ho hem canviat, i no ho hem canviat perquè no ho coneixem, perquè utilitzi Wi-Fi. Wi-Fi, Marc? Sí, Wi-Fi. Els cotxes del Google Street Map, a part de fer fotos, van amb uns sensors de Wi-Fi, que el que fan és analitzar la intensitat en els receptors, en els routers nostres de casa. I a part de mapificar el carrer i fer les fotos, van veient quants routers hi ha en aquella illa de cases i amb quina intensitat el rebo. Si el rebo molt fort, aquest router,
sense entrar a les dades, només la intensitat. El rebo molt fort vol dir que estic molt, molt a prop. Si el rebo ja molt fluix, vol dir que ja potser ja estic a una illa i mitja d'aquells routers i ja comença a no notar-se. Sí? Amb tot això, fan un mapa dels routers nostres, que és el que utilitza quan a ciutat nosaltres engeguem que volem la localització. Això és un sistema que requereix molt poca bateria, molt poca. I llavors nosaltres no ho notem. Però, amigo, el que passa és que quan anem a la muntanya, sí, això no hi ha, no, si anem a Montserrat mateix, només hi ha el wifi dels monjos del monestir. Sí? Per tant, aquí sol se'ns engega el GPS. GPS és una constel·lació de satèl·lits americana, 124 satèl·lits que cal traquejar. Però els mòbils des de fa 3 anys no només utilitzen aquesta constel·lació, utilitzen GLONASS dels russos, Beidou dels xinus, Galileu dels europeus. Estan traquejant un centenar de satèl·lits, no tots alhora, gràcies a Déu, però que fa que les bateries dels nostres mòbils, quan engeguem la localització a muntanya, puguin durar, si és nou el mòbil, si no ja ni t'ho explico, 2, 3, 4 anys. Què passa si el mòbil es queda, quan ens quedem sense bateria a la muntanya amb el mòbil, què perdem? Doncs perdem la localització, perdem el mapa i perdem les possibilitats de comunicar-nos. No sabem on som, no podem dir on som, no sabem res. Sí? Per tant, aquesta reflexió és necessària. Aquest mapa ens serveix, entre altres coses, per estirar el fil d'aquesta reflexió, que hi ha un aprenentatge importantíssim darrere. Bueno, aquest és el tercer mapa que volia fer, l'hauríem d'acabar publicant, però, perdoneu, ja el tenim publicat. Ja el tenim publicat, queda a la meva galeria personal com el tercer mapa aquest que tenim ja treballat, el tenim aquí. Molt bé, ara obrirem el torn de preguntes. Bueno, primer, sí, obrirem el torn de preguntes. Evidentment en podrem fer no totes les que segurament heu anat fent, però podem pues, omplir algunes d'aquestes, si et sembla, Fèlix, que em sembla que s'ha entrat. Sí, gràcies, Marc. Molt interessant i doni-do la quantitat d'informació que ens has transmès. Llàstima que no es pugui fer el quart, però bueno, ja s'has comentat que faràs una gravació i el penjareu amb els vídeos del propi cartogràfic. Hi ha unes preguntes que han anat traspassant en el formulari i te les he anat marcant aquí. Tu mateix, si vols, doncs pots anar responent-les i les que quedin sense respondre doncs ja les comunicarem al proper dia. Doncs pues vinga, responem algunes, dediquem aquests 5-10 minuts que ens queden a respondre i les que no, doncs les anirem responent pues en el correu que ha deixat la gent o en algun lloc en general que les pugui veure tothom. Són les que diu per respondre, Sí, he anat marcant algunes, no s'han despistat també ara perquè estaven molt atents a la teva explicació, però en principi són totes aquestes. Alguna de les altres ja es veu que són de persones que no han pogut comunicar-se i ja les hem anat responent a través del correu. Vale. Doncs molt bé, aquesta primera pregunta és quina és la millor manera, exacta per respondre, quina és la millor manera de volcar la informació imatge ressenya? Aviam, la nostra idea és el Seminari de Ciències Naturals, perdoneu, estic llegint i no ho estic estudiant, la nostra idea des del Seminari de Ciències Naturals volem crear un mapa col·laboratiu on l'alumnat i el professorat durant l'estiu, espereu que si tot va bé, esperem que sí, seguir durant el curs i pugin imatges a les seves observacions a la natura, identificació d'espècies, paisatges, minerals. Jo crec que això és el mapa del Drive. Serà la millor manera de fer-ho. No entrar tots en el mapa, sinó omplir un Drive que es mapifiqui sol en funció d'aquesta informació. Quina és la millor manera de volcar la informació, imatge, ressenya? Doncs jo faria això, obrir un Drive on la imatge i la ressenya estiguin en un camp d'aquest Drive. Si demanem només imatge, podria tenir un títol, seria més senzill que la imatge i la ressenya a l'hora de volcar. La imatge, bueno, podríem tenir un títol a la imatge, directament Instamaps no posaria un títol a la imatge, però sí associat al punt, o també podem anar als imatges que l'incloguin els alumnes en el d'això. Directament a la imatge Instamaps no posarà el nom, posarà el nom i la fotografia escolta.
Molt bé, aquesta la donem per... Una pregunta, Marc. Sí. En relació a aquesta pregunta que havia fet la Berta, Instamap sí que permet també tenir plantilles de les targetes que presenta, oi? Ja, es pot fer un HTML per representar la informació. És avançat, això seria ja un curs avançat, però de partida qui vulgui explorar podria fer-ho, no? Podem arribar a fer-ho. Això és avançat, eh? Però podem arribar a fer-ho i si en l'intentar fer-ho xoqueu contra la realitat, ens ho dieu i us ajudarem. Eh? Instamats@pgc.cat, que és el correu que responem, i podem mirar si podem arribar a les vostres expectatives. D'acord? Tenia algun vídeo, hi ha algun vídeo també, sembla recordar, no? Sembla que sí. Vale, anem a la de la Irene, que diu: jo he fet servir Instamaps i tinc curiositat per veure tot el que em pot aportar com a professora d'educació física i a nivell particular. Bueno, Instamaps és una eina generalista per fer mapes, però sí que és veritat que en el tema excursionista s'està utilitzant molt perquè puja tracks GPS, que és l'estàndard del món GPS per recollir tracks, o waypoints, també, punts de ruta. Per altra banda, hi ha molta gent de les que està generant curses ara perquè ens han aturat, però tots aquests runners utilitzen Instamaps pues, per definir la cursa, per veure quants quilòmetres són, per acabar-la publicant en el web. Això també pot ajudar molt a nivell d'educació física. Instamaps sobre una determinada ruta que nosaltres escollim també pot generar, si és una línia, genera el perfil de la ruta d'una manera molt senzilla, però ens diu el número de quilòmetres, de metres i el perfil de la ruta. Per tant, hi ha gent fent cosetes amb Instamaps en aquest sentit de l'educació física. D'acord? L'Andreu Moreno ens diu: la precisió de llocs de Catalunya és molt alta. Quina és a Espanya i Europa? Molt bé, nosaltres utilitzem una base que no és nostra, que és OpenStreetMap. OpenStreetMap és en realitat la Viquipèdia dels mapes. O sigui, gent, jo mateix, col·laborativament volquem informació geogràfica en els mapes. De manera que si hi ha algun editor, és com la Viquipèdia, hi ha l'article o no hi és, potser està molt bé, potser està molt malament, podríeu pensar que llavors no és una base gens homogènia. Potser no és la paraula homogènia, no se li diu. Però sí que és una base prou completa per ser considerada una bona base. I això ho demostra que hi ha diverses multinacionals que utilitzen la base d'OpenStreetMap, no la de Google, Google Maps, sinó aquesta, com a base col·laborativa per les seves webs i per les seves aplicacions. Eh? O sigui que, malgrat aquí nosaltres com a cartogràfics sí garantim la precisió, l'actualització, etcètera, etcètera, jo crec que OpenStreetMap és una bona base, però cal veure una mica, cal ser una mica, anar una mica més curosament. La Cris ens demana en quins formats de dades funciona, amb extensions del paquet de Google. Bueno, hem vist que en Google Spreadsheets, per exemple, no les tirem directament, però com que Google permet publicar com a Excel o com a CSV, hem fet aquest truco, eh? Ja l'hem anat veient. Fins a quin nivell de disgregació territorial? Exemple, sectors, barris de Sabadell. Molt bé, Instamaps, no ho hem vist avui perquè no ens dona temps, per exemple, et permet carregar seccions censals. Per tant, a Sabadell seria un nivell de disgregació molt alt. El tema dels barris és un tema que fora d'Instamaps és molt problemàtic, perquè no existeix una base, que jo conegui, si algú de vosaltres la coneix, em donarà l'alegria de l'any. Una base de barris que no sigui la que Granollers té el seu, Sabadell té el seu i Barcelona té el seu, no existeix. Per tant, Instamaps sí que puc carregar les dades de la web de l'Ajuntament que m'he baixat, per exemple, en format shapefile o GeoJSON o algun format geogràfic, però no tenim un lloc on puguis clicar i baixar-les. Això sí que es pot fer amb les seccions censals. Si mireu els FAQs veureu que fins i tot, de la mateixa manera que hem utilitzat el codi comarcal, utilitzeu codis de seccions censals, per exemple, per unes eleccions, podríeu fer mapes electorals de Catalunya, eh? Perquè això sí que ho fem. Però de barris, concretament, no. Per altra banda, la Sandra ens demana: és possible treballar un mapa històric de la cartoteca digital en Instamaps? Vale, la resposta és sí, però ha d'estar georreferenciat. Estar georreferenciat vol dir que no només tenim la imatge, sinó que, a més, tenim
a l'arxiu de coordenades per situar-ho a sola del mapa del món. Si us llegiu els facts d'Instamaps, n'hi ha un que crec recordar que és el 42, on hi ha un munt d'exemples, hi ha un zip que conté un munt d'exemples de formats. I allà dintre hi ha una imatge georreferenciada d'una part de l'Eixample de Barcelona i també hi ha un fact que ho explica i crec que també en el blog també hi ha una entrada que explica com fer-ho. És un procés que no depèn d'Instamaps, nosaltres necessitem que hi arribi amb aquestes coordenades. Si agafem una imatge no sabrem com posar-la. Però a la cartoteca, hi ha, a la cartoteca de Catalunya, que depèn de l'Institut, també hi ha molts mapes georreferenciats. L'Isaac ens demana, quan he inserit dades de població, canviar-li l'estil, no m'ha aparegut l'opció de fer intervals. No apareix l'opció. Tinc un Linux en Firefox, potser per això. Pues, bueno, no sé per què no t'apareix l'opció. Nosaltres és veritat de que quan treballes en desenvolupament web tens un follon, perquè clar, cada vegada hi ha molts navegadors, hi ha molts sistemes operatius, per aquí podria venir el problema. Això reporta'ns-ho a instamaps@icgs.cat i podem investigar una mica. Al final, el que és cert és que la força també de desenvolupament és limitada i, per tant, al final, fem una mica el que Google fa amb els seus mapes. Pues nosaltres intentem desenvolupar per la majoria de gent. Sí? Jo aquí diré una cosa que és molt lletja de dir, però la diré perquè jo parteixo de ser un amant de Firefox durant molts anys, però penso que últimament Firefox no està fent els deures i s'està quedant com a navegador antiquat. I això es nota, Es nota en això. En quan desenvolupes hi ha coses que no funcionen. Opera és molt bon navegador. Opera té una versió portable, que per tots aquells que sé que a les escoles teniu problemes perquè teniu instal·lat un navegador vell a l'Internet Explorer encara i no podeu fer certes coses, doncs hi ha una versió portable d'Opera que no cal instal·lar i que podeu utilitzar Instamaps o el que vulgueu. Molt bé, l'Isaac, perdoneu, he tret la sageta, l'havia d'haver posat. L'Enric ens demana, no he pogut accedir al curs. Si féssiu un altre, demanaria poder ser inclòs. De moment em sembla que la Pepi havia de, si ja ho ha aconseguit, de gravar aquest. Pepi, tu estàs present, o Fèlix? No sé si ho sabeu. Sí, s'està gravant. S'està gravant, per tant, això quedaria resolt. Si no, tenim tots els vídeos d'Instamaps i en els mateixos vídeos d'Instamaps hi ha algunes de les jornades que nosaltres hem fet, no dirigides a mestres, però sí a gent de l'administració, a usuaris, excursionistes, que us donaran una idea com aquí, com la que hem donat avui. O sigui que en aquest sentit ja estarà bé. El mapa d'embassaments, quan es publica el mapa, això ens ho diu l'Isaac també, si es canvien les dades, també canvia el mapa? Sí, perquè ho hem dit que fos dinàmic i hem apretat la tecla Ctrl F5 o sortim i entrem del mapa. Ctrl F5 no és una tecla d'Instamaps, és una tecla dels navegadors que fa miracles. Si en algun programa de navegador veieu que us passa alguna cosa estranya, apreteu Ctrl F5. El que fa és borrar la memòria cau, on s'emmagatzemen les dades, totes les fotos que va carregant, totes les llibreries que va carregant el navegador, tot de coses, ho neteja, ho va a recollir una altra vegada en els servidors i ho torna a portar. Moltes vegades la memòria cau s'embruta, passen coses, xoquen llibreries de diferents versions, etcètera, etcètera, i té problemes. Doncs això és la manera d'esborrar la memòria cau amb un navegador. Investigueu una mica abans de fer-ho, no em digueu, Marc, em vas dir això, i investigueu. Però bueno, jo ho faig sense cap problema, i m'atreviria a dir-vos que ho podeu fer sense cap problema, a Instamaps, sens dubte. Resolt això, espereu, quan es publica... No, les dades ja... Quan es publica ja es poden canviar les dades. Canvien soles perquè ja recollim des de l'arxiu. I després el Lluís ens demana, l'IDESCAT, segons per on accedeixes, pots activar l'opció de descarregar les dades amb codi i ja t'apareix. Pues això és una gran alegria. És veritat que l'altre dia em vaig tornar boig buscant-lo perquè crec que alguna vegada ho havia vist, però està molt bé. O sigui que està molt bé. L'IDESCAT està fent una revolució al seu favor. Va canviar, i no perquè fos el director,
vell d'un determinat ADN, sinó perquè quan hi ha un canvi de direcció pues canvien moltes coses, i jo crec que està en el moment de la revolució. Sí? I estem anant amb un IDESCAT que crec que ens donarà no millors dades, que jo crec que eren excel·lents, sinó millor servei per poder accedir a les seves dades. I això serà, Instamap sempre mirarà de fer-ho al màxim de fàcil, sí, per accedir a les dades d'IDESCAT. De fet, ho estem parlant amb ells, de fins i tot facilitar que no s'hagi de fer aquest procés, que també hi ha un aprenentatge, però que sigui molt més fàcil. Jo fins aquí resolc aquestes preguntes, ja em passo 7 minuts. L'únic que em queda a mi personalment és agrair-vos a tots els que heu vingut, reiterar-vos que tantes vegades com vulgueu estarem presents, perquè és part de la missió de l'Institut Cartogràfic, que és part de l'administració de la Generalitat, i només em queda cedir el Pep i el Fèlix i a la gent d'educació, si vol tancar el colofó o afegir alguna cosa que no hagi dit o rectificar alguna cosa que potser no he dit prou bé. Fèlix. Pepi? Bueno, ja tanco jo. Jo diria, Marc, en una paraula que han col·locat aquí en el xat, penso que és la que representa millor tota la jornada, brutal, molt clar i molt ben explicat. És a dir, jo em penso que et mereixes un aplaudiment, que ho farem virtual, perquè realment en una hora i mitja has condensat una gran quantitat d'informació, i jo em penso que la presència del vídeo, la possibilitat de poder accedir després al vídeo, podrà permetre fer el mateix que a vegades fent en la cuina, no? És anar construint a poc i anar veient com es talla la ceba i en aquest cas concret com es pinten els fons, no? Seria l'equivalent. Digues. No, molt bona metàfora, m'agrada molt. Gràcies al que hagi escrit brutal i als que tot ho penseu. Els que no ho penseu, pues ja miraré de fer-ho millor. A mi m'agrada explicar les coses perquè les vist des de la passió. És la meva professió, però també és el meu hobby, el mapa. O sigui que aquestes coses ja sabeu que s'acaben notant d'alguna manera. Sí, només cal que miris el xat, perquè el que estan arribant ara són tot felicitacions. Ja des de la primera fins a l'última només es veuen felicitacions. Per tant, ja no hi ha preguntes. Només agrair-te l'esforç que has fet d'hora i mitja d'estar parlant. Jo només un matís, i és el meu esforç i el de tota la gent del Cartogràfic i Geològic, que jo només en sóc el representant. Hi ha una feinada aquí feta per moltíssima gent, que és la que avui jo he tingut l'orgull de poder presentar. Molt bé. Doncs...